Aquesta setmana, les escoles catalanes han començat les proves diagnòstiques previstes a la LOMCE, la també coneguda com a Llei Wert. Tot i l'oposició a aquesta reforma educativa de les escoles de Cardedeu, els centres han optat per fer els exàmens. Nosaltres ens ve marcat pel departament, ens ve en el calendari d'inici de curs i, per tant, les hem d'aplicar. Ara bé, no estem gens d'acord amb l'aplicació de la LOMCE, amb tot el que comporta i amb un tipus de proves, si realment han de servir per comparar-nos uns als altres i per crear unes competències innecessàries. Penso que aquí a Cardedeu en concret totes les escoles estan funcionant molt bé. Segons el Departament d'Ensenyament, aquestes proves són internes i, per tant, els resultats no haurien de ser públics ni incorporar-se als expedients dels nens i nenes. Tot i això, existeix el temor a una possible estigmatització de centres educatius en funció dels resultats. A Catalunya, els pares i mares d'una trentena de centres, agrupats en la xarxa d'escoles insubmises, han organitzat un boicot als exàmens, no portant els infants a classe i evitant així que fessin aquestes proves.